Smile and Learn. Uf, quina calor! Ei, hola! Estic preparant uns gelats de maduixa. Amb la calor que fa, em venen molt de gust, però perquè estiguin sòlids com aquests, hauré de congelar-los i esperar una mica. Què? No saps què vol dir sòlid? És un dels estats de la matèria. Tranquil, que t'ho explico en un moment. La matèria, la substància de la qual estan fetes totes les coses, pot trobar-se en tres estats. Líquid, com aquest suc de maduixa, sòlid, com aquest gelat, i gasós, com el vapor d'aquesta olla. Les begudes que prenem estan en estat líquid. La matèria en estat líquid s'adapta a la forma del recipient que la conté i el seu volum sempre és el mateix. Les partícules estan separades i es poden moure. Veus com es mouen? Sembla que estan ballant. Els gelats que mengem estan en estat sòlid. La matèria en estat sòlid es caracteritza per tenir forma i volum constants. Les partícules estan ordenades i molt juntes. Ho veus? Finalment, l'estat gasós. El vapor de l'olla està en estat gasós. La matèria en estat gasós pot canviar el volum i la forma, ocupant tot l'espai del recipient que la conté. Ho veus? Les partícules estan molt separades i es poden moure lliurement. Mira, estan una mica boges. Ho has entès tot? Repassem una mica. La matèria es pot trobar en tres estats: sòlid, líquid i gasós. La matèria en estat sòlid sempre té la mateixa forma i ocupa el mateix. Les partícules que la formen estan ordenades i molt juntes. La matèria en estat líquid s'adapta a la forma del recipient que la conté. Sempre ocupa el mateix. A més, les seves partícules estan separades i es poden moure. La matèria en estat gasós té volum i forma variables. Les seves partícules estan molt separades i es mouen lliurement. Això és tot sobre els estats de la matèria. És molt interessant, oi? Bé, et deixo aquí, que si no, no vendré cap gelat. Fins ara! Sabies que l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.